sortidor de la Filomena Pagès obre portes el 1908 i originalment és una mica la tasca del barri, el centre social, on es reunia la gent del barri fent activitats. La sola paraula que identifica el vostre projecte ja ens va motivar. De fet, el Sortidor és un restaurant de cuina catalana amb 115 anys d'història i per nosaltres és important la idea de potenciar el que és el nostre, autòcton, del territori de Catalunya. La gent que vingui al Sortidor trobarà la cuina catalana de tota la vida, però una mica evolucionada, sobretot en quant a textures i presentació. Pa de vidre amb tomàquet i all i oli i patates braves. Canelons, 4 botifarres amb hummus. El menú ha estat molt bé. Pa amb xocolata. Les postres estaven esplèndides. Hem menjat molt bé, tot ha sigut molt agradable. I el local acompanya molt també.